L'alcaldessa de la Pobla ha participat a les jornades de difusió del projecte IPP. Es tracta d'un projecte europeu per fomentar la relació entre les regions europees. Es busca la internacionalització dels municipis per millorar les seues oportunitats econòmiques. Un punt on la Pobla té el seu espai, i és que el conveni amb Alemanya es posa d'exemple. En aquest sentit, intervenia l'alcaldessa. La Pobla està mantenint contactes i establint convenis amb entitats europees. L'acord aplegat amb Barleben, explica l'alcaldessa, ha de permetre beneficiar-se d'aquest intercanvi. La innovació més important al final és la col·laboració entre ajuntaments. En aquest cas, en Barleben, que s'ha concretat en els 5 punts que tots coneguem, que és la mobilitat de treballadors, el tema de buscar motor econòmic a través de les empreses de la Pobla, en aquest cas de la Comunitat Valenciana, de la Pobla i d'Alemanya, tot el tema també educatiu per a joves, des de començar des de tema cultural, d'idioma, etc. I també el tema de la demografia o el tema de la cultura, que era per a Barleben també era un dels aspectes importants. Una experiència de col·laboració que continuarà. Contelles aposta per noves vies de treball. Volem seguir col·laborant en ells en projectes europeus, sobretot encaminats al temes d'eficiència energètica. I per què d'eficiència energètica? Perquè si col·labores en aquest tipus de projectes sempre va redundar en una eficiència en el gasto, una eficiència econòmica. Per tant, una partida tan important com és el tema energètic, pensem que ahir podem traure. Junt a l'alcaldessa de la Pobla, representants de localitats d'Hongria, Letònia i Alemanya que busquen a través d'iniciatives semblants millorar la seva situació econòmica. Tots ells manifestaven una clara aposta per la internacionalització dels municipis com a estratègia per afrontar la crisi. La jornada servia de tancament de la conferència de difusió d'este projecte europeu. Okay, thank you very much. And Mr. Schulz, now it's your turn.